fet és un rei hawaià, però és que és el més important. No, sí, sí, és sí. El que va unificar les illes a partir de 1790, alguna cosa així. I a partir d'aquí va doncs, seguir tot el llinatge dels Kamehameha, que són aquests reis que van doncs, a donar una mica de projecció internacional a les illes. De fet, molts d'ells doncs, van arribar a viatjar per tot el món, en especial a Anglaterra, per la vinculació que tenien, i fins i tot es van fer construir un palau a Honolulu, que és el palau de Iolani, que estava una mica inspirat amb les cases victorianes que van veure quan van anar a Anglaterra.